Un dels grans misteris de la gestió municipal dels últims anys a Cullera, l'ús que se li donaria a la restaurada Casa de l'Ensenyança, ha sigut avui desvelat per sorpresa i sense previ avís al ple ordinari de l'Ajuntament. El grup socialista havia presentat una moció sobre el mal estat de conservació en què es troba l'arxiu històric, ubicat a la Casa de la Cultura. Els socialistes demanaven en la moció l'elaboració d'un informe exhaustiu sobre l'estat actual de l'arxiu, les seues instal·lacions i l'estat de conservació i les seues deficiències. A més, demanaven una solució a aquestes deficiències i la digitalització dels seus fons i millora de les seues condicions de seguretat. La regidora de Cultura ha sorprès els presents en revelar que votarien en contra d'esta moció perquè ja estaven fent-se les gestions oportunes per traslladar aquestes instal·lacions i les de la biblioteca a la Casa de l'Ensenyança. S'han fet inversions al llarg del temps, però falta moltes per fer, i el nostre objectiu és portar tant la biblioteca com l'arxiu a lo que és la Casa de l'Ensenyança. Ja està elaborant-se el segon projecte perquè pensem que allí és on deu d'estar. Són instal·lacions noves que compliran totes les mesures de seguretat i comptaran amb les noves tecnologies. Per això la moció anem a votar-la en contra, perquè la idea és portar-lo a un lloc nou, no fer remendos en un edifici que té molts anys i que sempre van a ser remendos. No obstant això, hem demanat també informe a l'enginyer per si hi haguera alguna cosa molt, molt urgent i s'haguera d'adoptar alguna mesura temporal. Em pareix molt bé que estigui elaborant-se, que degut a la visita que nosaltres hem fet, que han pressionat un poquet, estiga fent-se el treball allí, però em pareix fortíssim, molt fort, que es voti en contra aquesta moció. Em pareix molt fort. Ara, a la Casa de l'Ensenyança, quan s'ha de passar? D'ací un any, d'ací dos? Què passarà en l'arxiu en aquest temps? Continuen arruïnant-se els llibres? Que s'arruïnen, que estan arruïnant-se. Perquè els avis jo sé que estan arruïnant-se i que el sol està secant-ho tot. Finalment, a proposta de l'alcalde, tots els partits han aprovat la moció del PSOE, introduint una matisació referent a aquestes millores i la digitalització dels arxius es farien segons n'hi haguera disponibilitat pressupostària. La Casa de l'Ensenyança s'ha restaurat amb fons europeus dins del projecte Cullera Impuls, un organisme que ha funcionat amb tal autonomia dins del consistori que ni els mateixos membres del govern local eren capaços d'explicar ben bé quin era el seu objectiu i funcions. Amb la Casa de l'Ensenyança restaurada i tancada des de fa mesos i amb el seu interior buit, ningú en el govern local era tampoc capaç d'explicar quin ús se li donaria a un monument on s'havien gastat tants diners. Com a molt, la resposta era que es destinaria a ús educatiu. Ara per fi sembla que el misteri s'ha resolt i un dels principals edificis històrics de Cullera es posarà en ús després d'un temps en què se li ha donat més bé poc impuls al tema.